Jo sóc el que en plebs anomenen l'altre, però en realitat ella és l'altra, perquè abans hi era jo. Per què em va suplantar per una altra dona? Per què ella sí i jo no? Per què ella es va guanyar aquest poder si jo vaig arribar abans i vaig ser la que més t'estimava? Per què he d'estar lligada a un segon pla si a tu t'he posat sempre al palmell de la mà? Per què no em vas esperar? Joder, per què jo a tu et segueixo sent fidel? Per què no ets capaç de buscar-me, recuperar-me i fer-me feliç? És que ella és millor amant i com que no la vas posar a parir a ella sí que l'accepten sense haver de posar excuses en va? És que potser no m'ho mereixo? Que el treguis els teus ous a l'aire i posis un punt i a part? Vull dir, amb els teus amics, no pas amb mi, que jo ja he patit. He aguantat l'indecible i tu encara allà, passant-ho bé, passant-ho d'allò més bé. Si m'estimaves i m'enyores, per què beses a una altra? Per què li dius t'estimo i la busques i gastes el teu temps amb ella com si res? Ah, sí, és la teva xicota, que vaig arribar abans. Em vas castigar i no vas ser capaç de reprendre. Molt cansat sí, però no per desnonar-me ni maleir-me o fins i tot atacar. Jo també estava cansada i trista, esquinçada i sense vida. Tu, en canvi, el dimoni et vas aferrar. El recordes ballant a la teva vida? Per què l'estimes a ella i la tries si jo estava abans a la teva vida? Si a més tens sentiments, joder, tio, però quin bloqueig de merda portes? I em segueixes deixant en vist, fent veure que et molesto, quan en realitat m'estimes i estranyes. Tio, que jo em mereixo que cuidis la meva ànima.